Avui tenim un sudoku, el número 36, que diu Valid Sudoku, nou LeetCode, i que determina si el taulell de 9x9 de sudoku és correcte o no. Valen? I ens diu, només has de mirar si les cel·les necessiten ser validades uh, according, o sigui, sobre aquestes regles que ens diuen, sobre les següents regles, valen? I ens diuen la primera regla, què ens diu aquesta regla? Cada fila ha de contenir un dígit de l'1 al 9 sense repetir, o sigui, un dígit de l'1 al 9 sense comptar el 0, valen? I no pot ser repetit. Per exemple, si la nostra fila és 0... Bueno, crec que no hi ha, com que no hi ha el 0, fiquem espai, això, 1, espai, espai, 3, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ok, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, vale. Aquest seria correcte, vale? Però, si tenim aquí un altre 1, això és fals, vale? Si ens el queda així, això és true, vale? Perquè no repeteix cap número i és la fila, vale? Suposo que el 2, per cada columna ha de contenir un dígit de l'1 al 9 sense repeticions. Bueno, doncs si tenim la nostra columna és el mateix espai, 3, espai, espai, 4, 5, 6, 7, espai, 8 i espai. Vale. Això seria correcte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vale. En el cas que, per exemple, tornem a tenir aquí un 7, per exemple, o aquí un 3, això seria fals. Vale? Perfecte. Això perquè el tinguem i va del 0, de l'1 al 9, valen, o sigui, de l'1 al 9 i és igual, però per columnes, valen, això és fàcil, i per cada 9 per 9, for each 9, no, per cada 3 per 3, cada subboxes de la graella necessita contenir un dígit de l'1 al 9, valen, això que ens diu cada 3 per 3, o sigui, cada 3 per 3 també necessita tenir un número de l'1 al 9. I aviam l'exemple. Ens diu 5, 3, 5, 3, 5... Com veiem aquí, en aquest exemple d'aquí, de la pantalla, l'exemple és 5, 3 com a punt. Vale, el nostre espai és un punt, això s'ha de tenir en compte, o sigui, volem mirar si no és un punt, vale, si és un punt ja està bé. I hem de mirar 7... punt, valen, la primera seria 7, valen, punt, això seria correcte, o sigui, valen, per la columna 5, 6, valen, també seria correcte. Però això del 3x3 seria, si jo ara tinc 6.8, 4, 7, punt, el mateix hauria de ser pel 3, 3, 9, punt, 6, bueno, més o menys, o sigui, perquè entengueu, hauria d'agafar els primers 3 valors, 1, 2, 3, 1, 2, 3, i també per aquí, punt, 9, vale? I això ho he d'intentar fer, això per separat, vale? Cada un, o sigui, 3 valors més aquí, 3 valors més aquí, vale? Un punt aquí. I aquí 3 valors i 3 valors, i el mateix seria per aquí, tenir aquesta com graella. I en aquestes graelles només hi pot haver números de l'1 al 9, de l'1 al 9, de l'1 al 9, de l'1 al 9, vale? Però, per exemple, imaginem-nos que això és una graella i això són dues graelles diferents, 3, clar, jo puc tenir aquí un 7 i aquí puc tenir un 7, o sigui, això no passaria res. Però si tinc aquí un altre 7, bueno, això ja es donaria fals. Aquest donaria correcte. Si aquí tinc un 6, vale, i aquí tinc un 6 a l'altra columna, això seria correcte, vale? Però a dintre cada quadrat no pot ser. Veus, aquí tinc dos nous, vale? Doncs això seria fals, vale? Mirar files i columnes és fàcil perquè podem fer un for i for j, valen, o for row i for column, i això ens pot donar fila i columna.
Valen? Ho podem guardar en un diccionari o allò i podem dir que el nostre índex és l'índex de la columna i l'índex de la fila, o sigui, seria el diccionari de les columnes seria de J i el diccionari de les files seria de I. Valen? Com podem dividir? Com podem dividir això, aquestes tres passes, aquests nou seccions, no? Seccions. Això sí, tenim A, B, C, A', B', C', A doble prima, B doble prima, C doble prima. Bueno. Vale. Són separats, o sigui, cada un d'aquests, això és el taulell que tenim, cada un d'aquests és 3x3, no? 3x3. 3x3. No estem fent 9, estem fent 3x3. Vale. Com ho podem dividir? Una cosa que podem fer, perquè volem guardar l'índex, no? Com a la nostra... Volem guardar l'índex, no? Això, l'índex d'aquestes boxes... Vale. Què ha de ser? Ha de ser aquest grup, o sigui, aquest ha de tenir el mateix índex, aquest ha de tenir el mateix índex, aquest ha de tenir el mateix índex. Cada un ha de ser separat, però han de tenir els mateixos índexs, o sigui... tinc 0... Aviam, deixa'm borrar per aquí... Tinc 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pam, i aquí tinc... O sigui, això són per files i per columnes també tinc el 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vale. Bueno, no importa gaire, o sigui, com veieu no tinc unes bones línies, però bueno, es fa el pes, que és el que vull veure, vale? Vull tenir una imatge mental, com puc dividir aquestes coses i guardar el meu índex, no? 0, o sigui, 0, 1, 2, això és la primera línia. 0, 1, 2. O sigui, aquí he de guardar els meus primers índexs, vale? En aquest d'aquí. 0, 1, 2. Torno al 3, vale? Llavors tinc el 3. Però que manté el 2, no? 3, 4, 5, vale? I finalment un altre... I finalment el 6, 7, 8. Va. I finalment el 6, 7... no, el 6, 7, 8, sí, el 9 no, o sigui... M'he equivocat perquè estic parlant d'índex. El 9 no hi és. No sé. Ja. Bueno. Va, 6, 7, 8, perfecte. I continuaria, vale? Tenim també 3, 4, 5, això seria el mateix, vale? Tindríem el mateix per files que el mateix per columnes, vale? Aquí seria el següent, 3, 4, 5, vale? 3, 4, 5 i 6, 7, 8, vale? 6, 7, 8. Vale? Necessitaria aquí un índex que sigués 0, 0 per tot, no? Per tot. I aquí hauria de tenir fila columna, fila 0, 0, 0, 1, 0, per tot, no? I aquí hauria de tenir
2, 0, 2, 1, 2, 0, 2, 0, vale? I aquí hauria de tenir el 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, bueno, fem la idea, no? Ens fem la idea, aquest seria el 2, 2, no? Aquest d'aquí al final. 2, 2, 2, 2 i 2, 2. Vale. Vale. Com estem veient? 0, 1, 2, 0, 1, 2. O sigui, el nostre que teníem A', B', no sé què, podríem ficar 0, 1, 2, 0, 1, 2, vale? El mateix, això que tenim tan gran ho podem fer en petit, vale? Jo hauria d'agafar aquests dos índexs, ficar-los aquí. Aquests dos índexs, ficar-los aquí. Aquests dos índexs, ficar-los aquí. 0 i 2, si no m'equivoco, el que puc fer és agafar els índexs, fer mòdul, o sigui, començarem 0, no? 0 mòdul de 3 és 0. 1 mòdul de 3 és 0. Bé, no he de fer mòdul. 2 dividit 3 amb aquesta partició que dona un enter és 0, si no m'equivoco. Si feia aquest tipus de partició aquí donaria 2 dividit, perdó, sí, aquí acabaria amb 0. 3 ja és 1 i 6 3 és 2. Vale. Vale, què acabo de pensar? O sigui, no, mòdul no té sentit fer-lo. Si és divisible per 3 o no. Perquè aquest és o sigui, això no té sentit, perquè no necessito saber si és divisible o no, perquè necessito tallar amb el 3, el 6. Necessito tallar. Com ho puc fer? Com puc dividir, no? Cada un. Bueno, si no m'equivoco, ara ho programarem, pot ser que m'equivoco. 0... aquesta partició crec que em dona un enter, o sigui, talla, aquesta que estem veient aquí a la pantalla, em talla el dígit amb el més petit, si no m'equivoco. Què vol dir? Que aquí ja tallaré amb 0, aquí començaré amb 1, aquí ja tallaré amb 2, què vull dir? O sigui, 0 dividit 3 és igual a 0, perdó, 1 dividit 3 em tornarà també 0, i 2 dividit 3 també em donarà 0. Llavors, això seria 1, que ja tenia dividit, vale? 3, partició 3 em dona 1, 4, 3 em dona 1, i 5, 3 em dona 1. I quan faci el 6, dividit 3 això em dona 2, 7 dividit 3 em dona 2, i 8 dividit 3 també em dona 2. Vale, doncs ara ja tinc aquests números i em parteix correctament on vull que em parteixi, no? És el que estic veient. Com ho puc guardar això? Com puc guardar, potser us preguntareu en Python, tu pots guardar amb un set, suposo que ja ho sabeu, no sé si sabeu què és com una llista immutable, tu no la pots modificar, i pots guardar aquests sets com a claus en un diccionari, o sigui, tu pots tenir un valor 0 com una clau del diccionari, vale? Vale, ara que hem vist això, programem-ho. Vale. Ara que tenim una idea de com ho hem de fer, necessitem primer de tot tenir columnes, vale? És igual a... crec que per fer en aquest tipus de diccionaris hi ha una funció en Python que es diu default dict, vale? I ho pots guardar en un set, vale? Si no t'equivoco es diu default dict. Deixa'm mirar bé. Sí. Ja havia buscat abans, si no m'equivoco. I puc fer el mateix per les files.
columnes. Vale. Committed for si in primer hem d'iterar la for row in range. Em va super lent l'ordinador, però bueno. For in range de sé que és no, perquè ens diuen que és no, pots ficar no o pots ficar length of word aquí, perquè ens diuen que és nou, no? Però imaginem-nos que hi hagués algun error o alguna cosa, fiquem length of word. For column in range de length de word. Vale. Estic fent files i columnes. Que necessito fer? Bueno, el primer que necessito saber és si és un punt que hem dit abans, ho havíem dit abans, if board de row, estic agafant el valor que vull de C és igual a un punt, que és el nostre espai, que vull que passi amb això, vull que facis continue, vale? Continue, vale? O sigui, no vull que faci res, bàsicament, o sigui, no passa el següent element. Això fas amb un continue, vale? Què vull fer? Què vull que retorni true o false? Vale. Si el nostre valor, vale, que tenim en columnes, en files, podem dir, primer files de quin índex volem de la R, que és rows, que ficaré aquí fila perquè estic fent un català, i aquí faré columnes és igual, vale. Si és en això, per les columnes, perquè ho podem fer tot directament, si no m'equivoco, in columnes de C, vale. Si estan aquí, que vull que em facis un retorn fals. I llavors vull que facis, si no passa res, si no entrem en aquest if, vull que files de C, de F, crec que es fa amb add, amb default dic que és add, i que vull que posis columna el valor, vale. També vull que em facis el mateix per columnes, o sigui, també vull que em facis que per columnes de l'índex, vale? Vull que m'afegeixis el valor, vale. Ara tenim files, jo crec que ara tenim files i columnes fetes bé. Ara necessitem fer, o sigui, ja tenim aquests casos i també els casos dels punts. Ara necessitem fer aquest punt, no? Aquest punt potser és la part més difícil, és la part... Ara hi ficarem boxes, caixes, bueno, fiquem boxes i farem un default dic igual, vale. I ara això, que és la part difícil, bueno, difícil tampoc, és mitjà aquest exercici, bueno, li podem dir, primer tot, si aquest valor in l'índex in boxes de què? Boxes de F partit 3 no, de valor i columnes de l'índex de la columna partit 3, això ho fiquem bé, que si no és impossible llegir aquestes coses.
Vale. Si aquest valor també està en això, en aquesta, amb les caixes, vale? Si ja el tenim dintre d'aquesta caixa d'aquest índex, retorna fals. Si no, boxes de... no. .add i vull que m'afegeixis el valor de board. Això retorna true. Aviam, deixa'm-ho acabar de repassar. Sí, però... Aquí guardo el meu índex, vale, i aquí estic box. No sé si necessito posar això o no. Aviam. No, per què? Què peta? Default... Dic, crec que és així. Busquem. Vale, crec que no es fa... Vale. És possible que m'hagi equivocat en el... Com veiem, crec que és possible que no es necessiti que no es faci d'aquesta manera, vale? O sigui, crec que aquí és l'error que tinc. Vale. Vale, files. O sigui, que normalment el faig anant... Ho practico en F... Tot això està malament perquè són files. No, bueno, files i rows el mateix, vale. Vale, crec que això hauria de ser correcte. Vale, manejat un, vale. Manejat un, vale. Vale, en aquest cas és correcte, funciona correctament. Hem tingut aquest petit error. I això hauria de fer-ho. I mireu, runtime, perquè, aviam, com era això? Time. Temps. Això és, estem iterant el nostre... estem iterant el número que em donen per 2 cops, llavors això és n square, vale? Space, si no m'equivoco, això és on, i perquè, aviam, hem de pensar que estem fent servir un set és constant, estem creant 3 valors, que aquests 3 valors són constants, vale? I, o sigui, creixerien en la forma de com gran sigui el nostre array, vale? No estem creant moltes, no estem, com diria, creant diferents arrays que siguin el doble de grans o saps? Estem creant l'array i l'estem posant com encapsulant amb un set, i amb un set el que fa que sigui constant, vale? No sé com explicar-ho millor, però bueno, i és correcte, vale? Ja està. Perfecte, moltes gràcies i fins a l'altra.